Hola a tothom, avui veurem com podem crear un formulari amb el LibreOffice base. D'acord? Aquí tinc una base de dades obertes que només té una taula. D'acord? Abans de començar a fer el formulari hem de saber, respecte a aquesta taula, quins tipus de camps té associats. Per tant, fem botó dret, a sobre, agafem l'opció editar, veiem que té tots aquests camps, un identificador, que és el camp clau, això és important. Haurem de veure si el camp clau és automàtic o no. Jo us recomano que sigui automàtic, per tant, si no el teniu automàtic, poseu-lo. D'acord? Després tenim diversos camps que són de text. Aquí hi ha un d'edat, que és un tipus de variable entera, per tant, podem posar 20, 22, 23, però no podrem posar 2,5, d'acord? I això, la data inici, que és un tipus de camp data, d'acord? Per tant, bàsicament, hem de saber que només tenim aquest, que ja és automàtic, per tant, no cal que el posem, i que l'edat i la data són del tipus data. Gravem perquè hem fet un canvi amb el sí. D'acord, tanquem. Heu modificat la taula, sí. Perfecte. Ens anem a formularis. Tots els formularis els podem fer per mode de disseny directament o per l'auxiliar. Jo, al nostre nivell, us recomano que feu servir l'auxiliar perquè és molt pautat i ens ajuda molt. D'acord? Per tant, crearem el formulari utilitzant l'auxiliar. Molt bé. I aquí em diu primer, doncs, seleccionem els camps. Només hi ha una taula, per tant, serà d'aquesta taula. Els seleccionarem tots. D'acord? Endavant. Volem afegir un subformulari, no volem afegir un subformulari, no hi ha subformularis, això m'anul·la aquests passos, per tant saltaré directament al 5. Endavant. Aquí em diu, si m'aparto ho veig una miqueta, em diu com es presentaran les dades, jo recomano que agafeu un que estigui així més estructurat, el primer funciona bastant bé, o aquest també, a mi m'agrada més el primer, això és una qüestió de gustos. Endavant. Què ens demana aquí? El formulari només s'ha d'utilitzar per introduir dades noves. Marcaríem aquí. Si volem que mostri les dades, totes les dades, també podem, com ho diríem, limitar algunes funcions. Això per què és? Per exemple, jo tinc una empresa, d'acord? I poso una persona a atendre els socis nous. Aquella persona només ha d'introduir dades noves. No té per què tenir accés a les dades de tots els socis. D'acord? Per tant, marcaria aquest cas. Si vull que sigui un formulari per treballar jo com a administrador, que tinc que tenir tots els coneixements, puc anar definint quines parts puc tocar. Per exemple, puc deixar que es vegin totes les dades, però no es puguin modificar les dades existents, puc evitar la supressió de dades, o puc senzillament només limitar que es mostrin totes i limitar només a l'edició afegir dades. D'acord? Això és més que res, els formularis podem tenir diferents formularis i aquí volem que els gestioni. Hem de pensar que això està pensat per a una empresa o per a una organització. D'acord? En qualsevol cas, com que és per nosaltres, ho deixarem així. Endavant. Aquí ens tria el color, doncs jo que sé, agafeu el que us agradi. Això no té més valor. Podem marcar si té vora, si no en té, si tenen 3D, si són planes. Són temes estètics. D'acord? I al final ens demana el nom, que ja em va bé aquest nom, si no el canviaria. D'acord? Doncs finalitzem. Vale. Quan finalitzes, se t'obre automàticament. Si no volguéssim treballar, doncs el tancaríem. Què tenim aquí? Doncs aquí tenim un formulari. Com que hem dit que es podien veure els registres, doncs veiem els 30 registres que tenim. Em puc anar movent per aquí, els registres que hi ha. Si els hagués de modificar, com que hem permès modificar-lo, doncs podria venir aquí. I ara no, T22, T23, és una errada. D'acord? I llavors, doncs res, desa el registre. D'acord? L'hauríem de desar. Ja està, aquí ens anem al final. Total n'hi ha 30 registres. Jo vaig afegir-ne un de nou. D'acord? Camp automàtic, per tant no cal omplir res. Doncs posarem aquí el nom, Toni, doncs jo què sé, Sala, Martí, adreça, carrer, Lesseps, 34, Barcelona. Perdó. Barcelona. Telèfon 33665544. Vinga, activitat, doncs fa ioga.
sexe, home. Edat. Fixeu-vos, com que era un camp numèric enter, jo no puc posar FF. D'acord? Perquè directament em posa un 0, per tant jo he de posar la seva edat. M'ho invento, 56. D'acord? I a d'inici també he de posar una data. Doncs, jo què sé. Aquest senyor va començar el 15 de febrer del 2025. D'acord? Quan el tinc afegit, doncs afegim des del registre i ja automàticament, com que tenia el valor automàtic, ja me l'ha assignat perquè era el registre 30. D'acord? Per tant, tancaríem. Això podríem anar a la taula i veure que efectivament ens ha aparegut un registre 31, que és el Toni Salamartín del carrer Lesseps. Això podríem fer més gran per veure bé. Que fa ioga, etc. Amb totes les dades que li hem afegit. D'acord? Doncs ja ho tenim.